Aquesta és l'estructura que hem construït al cap de 5 dies de curs, el curs d'estructures de fusta amb encaixos, amb l'Escola Orígens. És una estructura enterament feta en fusta, sense claus ni cargols metàl·lics, és a dir, amb la tècnica del timber frame i dels encaixos, és una tècnica de l'edat mitja, i els alumnes han estat aprenent els processos des de ben bé al principi, el traçat de les peces, una mica la concepció de l'estructura, la nomenclatura de les parts. Hem tingut aquesta primera fase de traçat, on passem els plànols a les peces i després hem passat a la fase de tall, en el qual transformem la matèria i li donem forma. També és emocionant, en aquest curs parlem molt no només de la part estètica o de la construcció tradicional en fusta, sinó dels valors que hi ha al darrere. Poder treballar amb un paradigma d'ecologia profunda, en el qual treballem amb materials locals, amb tècniques amb un mínim impacte ambiental i, per tant, més respectuosos amb l'entorn que habitem. És un curs de 5 dies, és un curs que arranca des de nivell 0, és un curs on hi ha molts coneixements tècnics, però alhora és un curs que està a l'abast de tothom, no hi ha uns prerequisits, i això vol dir que cadascú vinguent de diferents ambients, a vegades tenim tècnics, arquitectes, aparelladors o fusters, però també tenim gent amb inquietuds d'autoconstrucció, que es volen fer un llenyer, un cobert, una part de la casa, i intentem acollir tot aquest públic per tal de que puguin fer aquesta immersió en aquesta tècnica. Aquest és un curs que permet veure una mica tota la fase d'obra des de principi fins a final i dona eines per empoderar-se, per agafar força i sentit cap a un possible projecte futur d'algun alumne que l'hagi fet, potser amb una mica assessorament d'algun tècnic, d'algun professional, però el bo és que es veu tot el procés de cap a peus.